Caixes soterrades plenes d'adobes en una de les casetes del clan de la Paca. És la darrera troballa de la Policia Nacional en una nova batuda contra el tràfic de droga a Son Banya, en marxa des d'avui de matí. És l'operació Musaranya, que podria continuar oberta fins demà i que ja ha suposat una detenció. A les 10 del matí s'ha posat en marxa l'operació Musaranya. L'objectiu era desactivar una xarxa de narcotràfic de familiars del clan de la Paca i dels valencians. Un centenar d'agents, entre els quals hi havia la Unitat de Prevenció i Reacció, guies amb cans insinistrats i membres de la policia judicial, han escorcollat 5 domicilis i 9 casetes. Dins d'un mur d'una caseta han trobat una important quantitat de doblers. També dins d'aquest annex del domicili de la Paca han trobat una plantació de marihuana. Només a un domicili han trobat droga. Això sí, de forma ben visible. Quan la policia ha entrat a la casa que tenc just darrere de color groc, ha trobat damunt la taula la droga. No tot ha estat així de fàcil. A la majoria de domicilis registrats no hi havia ningú. De fet, només s'ha detingut aquest home del clan de la Paca. Mentre els habitants del poblat miraven expectants, un familiar de la Paca ha mostrat la seva indignació. ¿Qué pasa? Que esto es un abuso que están haciendo con nosotros. Porque hay calles que venden y no la tocan, ¿eh? Más que a nosotros, a los cortes. ¿Por qué a los cortes? ¿Eh? Y ya basta que llevan allí metidos gente con 22 años de cárcel. Y aquí, en esta parte que aquí venden, no tocan nada. A l'operació Musaranya també se cercaven armes de foc. De moment, no se n'ha intervingut cap. Hores d'ara, l'escorcoll continua. I des de l'Ajuntament de Palma, el regidor de Benestar Social, Eberhard Groske, ha valorat positivament aquesta nova operació contra el tràfic de droga a Son Banya. Assegura que és l'únic camí per resoldre d'una vegada la situació del poblat. Quiero poner en valor la magnífica labor que está haciendo la delegación de gobierno en materia de combate de lucha contra el narcotráfico en Son Banya. Yo creo que está fent una feina excel·lent i que és el camí per acabar amb el narcotràfic a Son Banya i també és una passa necessària per acabar amb Son Banya.